Bona nit. Res, que... És que no acaba d'entendre si això és per a que els partits que estan en els Corts facin esmenes o és que ja han presentat les esmenes. Vale. Bueno, doncs jo vaig a donar per fet que ho he entès correctament i vol dir que va enviar esto allí a veure si aquells fan les esmenes. Jo, per exemple, ahir estic en les Corts entre els representants més de municipis afectats per el tema de les inundacions perquè s'ha de refer el pla contra les inundacions d'estos 4 municipis, Massarrotxos, Rocafort i Godella, i no n'hi ha una partida pressupostària en els pressupostos per a fer aquest nou projecte. Aleshores anàrem, presentarem una esmena en les Corts per registre d'entrada, una esmena que ja se'ns ha confirmat que està ben vista per part del Consell i que molt probablement serà acceptada, i se va modificar el pressupost i se va incloure. Este és el mètode, el tràmit que s'ha de fer quan algú vol aportar alguna cosa als pressupostos de la Generalitat. Que això està molt bé perquè vens així, quedes com a que t'interesses per Burxassot i que tens interès en que se faci tot això. De fet, nosaltres votarem a favor perquè evidentment estem a favor de que se faci tot això, però jo volia convidar als regidors del PP, igual que volíem fer en els inspectors d'alta inspecció educativa que no estén sentados en su despacho, pues chicos, que s'agafen el metro o lo que siga i que vagin i presenten això com una esmena a les Corts, que és el que n'hi ha que fer. I després, de passo, volia aprofitar per a dir-los que se guarden això en algun arxivador o algo ben guardat, no siga cosa que tornen a governar i se'ls oblide que Burxassot necessita tot això, perquè després de 20 i pico anys governant, ara resulta que són prioritats imminents, cosa que compartim, però ja la compartíem quan vosaltres governàveu. Per tant, per favor, guardeu-se-ho bé per si torneu a governar tindré una guia de què cal fer.